Hi ha comarques en què plou i d'altres que fa encara prou de fred. Ha començat el primer dia de l'any 2025 de la nostra era, clar, i encara no sabem res sobre la dimissió del deshonorable president i el seu govern de nefasta gestió. Ha començat un any nou i massa persones afectades per la riuada i la barrancada del 29 d'octubre de l'any passat no han vist encara ni una sola aguileta per poder refer les seues vides. Ha començat un any més i no hi ha manera d'aturar les guerres escampades arreu del món. Gràcies que la major part de persones confiem que aquest any 25 serà millor que el 24, perquè si no, anem apanyats.